Encara recordo la primera vegada que vaig ser realment conscient de què era la pobresa extrema. Va ser per imatges com aquesta. Tenia uns 14 anys. Aquesta imatge va sotar la meva consciència i la de moltes persones. Aquesta imatge, com moltes altres, mostrava una realitat present i oculta. En un moment en què Occident pastava la seva riquesa i la mostrava amb ostentositat, en d'altres països existia veritable patiment. A partir d'imatges com aquesta, la consciència col·lectiva no va permetre gairebé ningú seguir mirant cap a un altre costat. Tot d'una, era un tema candent. La gent va començar a mobilitzar-se, a sortir al carrer, apareixien als mitjans, van sortir infinitat d'ONGs que van pressionar els governs per incrementar els recursos destinats a la cooperació. Semblava que tot estava a punt de canviar. M'agradaria explicar una altra història, però han passat ja 25 anys i imatges com aquesta segueixen existint actualment. I jo m'aturo a pensar, què és la pobresa? Què la causa? D'on ve? Les persones d'aquests indrets han estat sempre pobres? I per què continua havent-hi fam? I per què emigrar és més segur que quedar-se? Per què les ciutats estan plenes de persones que no tenen res? I per què molts són països inestables i corruptes? I per què? Per què sempre governen els mateixos? Per què? El nostre viatge per entendre tot això comença fa alguns anys, encara que no tants, durant el segle XIX i principis del XX. Va ser en aquest moment on el domini dels països que avui són dominadors de tot el globus es va implantar definitivament, tot i que aquesta imposició havia començat alguns centenars d'anys abans, més o menys des de que els europeus arribessin al continent americà. És en aquest moment on s'imposen els fonaments de l'estructura mundial actual. Centenars d'anys de colonialisme van ser devastadors per a molts d'aquests territoris. L'espoli de recursos i l'esclavatge, per exemple, van fracturar completament algunes d'aquestes societats. I al segle XX, després de la Primera i Segona Guerres Mundials, moltes d'aquestes colònies es van independitzar, però la llavor d'unes relacions mundials injustes ja estava plantada. Països molt abundants de recursos seguirien sent espoliats, quedant sense la capacitat de redistribuir la riquesa entre la seva població. Després de la Segona Guerra Mundial, el capitalisme i el socialisme van competir per tenir l'hegemonia política i econòmica del món. Però finalment, als anys 90, es va imposar el capitalisme, i aquesta lògica va obligar tots els països a ser el màxim de productius, traient rendiment dels seus recursos per poder ingressar capital, vaja, diners, i així aconseguir el model de vida estandarditzat que estava imposant-se des dels països rics. Un model on els diners estan al centre de tot i poden servir per a tot: salut, vivenda, aigua, energia, educació. Si ho vols, ho pagues. Amb el nou ordre capitalista a nivell mundial, països enriquits i països empobrits sembla que jugaran a partir d'ara el mateix joc en condicions d'igualtat. Però si el poder recau en qui posseix els diners, el joc no acaba sent just, perquè el feble ha de cedir sovint a la voluntat del fort, i aquesta cessió constant li priva de la capacitat de desenvolupar-se. Al regnar una mena de darwinisme social, sobreviuran només els més forts, i aquesta és una de les raons per les que aquest model genera molt patiment, pobresa i també fam. Vegem un exemple de com funciona. Uns països tenen els diners i la tecnologia. D'altres, que per circumstàncies de la història no han pogut desenvolupar-se de la mateixa manera, no en tenen. Els països que tenen els diners viuen en la lògica de que l'autèntica felicitat sí costa diners. Així, vivim en base al consum. Creiem que és bo per a la nostra realització personal, però al mateix temps sabem que això dona corda al sistema capitalista perquè no s'aturi mai. Així cal consumir, que tothom pugui fer-ho. I quina millor solució això que produir barat? Així, molts dels productes que aquí consumim són barats perquè tenen importants costos socials i ambientals a l'altra banda del planeta. En el preu final, no es paga ni per unes condicions dignes de les persones que l'han fabricat, ni es paga per l'impacte ambiental que l'extracció o el processament ha generat. Totes les pitjors vulneracions es concentren en la producció de productes o subproductes destinats al consum del primer món. I allà on s'usurpen terres, es contaminen rius, es creen preses hidroelèctriques, es talen boscos, s'implanta el monocultiu, fàbriques o el turisme, això obliga les poblacions autòctones a migrar a les seves grans ciutats o a les dels països rics. Alterem, amb la nostra manera de viure, el planeta sencer, a societats en situació menys avantatjosa i també al nostre clima i l'entorn.
Però tot se'ns retorna. Així, d'una banda, aquest model accelera el flux de persones que busquen un lloc segur i pròsper per viure, tensant i posant contra les cordes els valors democràtics de les nostres còmodes societats, i de l'altra, el canvi climàtic, que fa que les afectacions als nostres propis països comencin també ja a notar-se. Entens ara per què hi ha pobresa al món i, en conseqüència, també fam? Hi ha moltes actuacions directament relacionades amb unir-se a la lluita de milions de nens i nenes que pateixen la pobresa i la fam. Organitzacions com les nostres contribueixen a això a través de l'educació, perquè l'educació és poder, és canvi i és el millor antídot contra la pobresa. Tot i que no ens sentim directament responsables, l'exagerada opulència en la que vivim és el principal obstacle perquè les coses canviïn. Així que tu també pots lluitar contra tot això, simplement canviant la teva manera d'estar al món. Com més senzills ens tornem, quan menys necessitem, com més properes són les coses que consumim, menys impacte generem sobre el nostre planeta i sobre la humanitat. Totes i tots podem ser part del canvi. T'uneixes a la lluita?